Eric González Pascual. Sí. Innocent. Una part de mi mateix es quedava allà dins. I coses importants? Trobar el carnet de la biblioteca i treure un llibre. I esbrinar qui va matar el Ben. Són els meus pares. Els teus pares? Sí. No entenc res. No volen que et torni a veure. La... Hola, tieta Carmen. Puc dormir aquí? Sí, esclar, pots dormir a l'habitació de la teva cosina, que ja no viu aquí. I que... Una pregunta. En què consisteix exactament la feina? Sí que pot sonar una mica estrany, eh? Hauràs de venir aquí cada tarda i llegir en veu alta durant 2 hores. Allà estic segura que us portareu molt bé. A ell també li agrada molt llegir, eh? Jo què necessito? És un representant. Com? Un venedor! Jo passo. Ai, Uau, amb la imaginació que tens, t'hauries de fer escriptor com a mínim. A mi em sembla que aquest cosí teu t'ha enredat. Mama!